Hola, som en Xisco Roger, director d'aquest programa. Avui acaba Ronda Llibres. Han estat 5 anys i 243 programes. Ho hem fet el millor que hem sabut. I, com deia en Bumareta, el Celsia, aquell que fa tot el que pot no està obligat a fer-ne més. No hem estat de cap capelleta. Hem procurat fer cas no només al món del llibre de Mallorca, sinó també de Menorca, Eivissa i Formentera i de la resta del món, i particularment a les dones i a la gent jove. Vull donar les gràcies a tots els oients, a tota la gent que s'ha interessat per nosaltres, a totes les persones convidades que han passat per aquest programa, a Joan Bibiloni per la seva música, a Alberto, Carlos, Cristian, Facundo, Ivan, José, Luis, Romina i tota la resta de l'equip tècnic de producció, de documentació i de recepció. A IB3 Ràdio per confiar en nosaltres i molt particularment en la Mònica Borràs, que no només és una gran professional i una bona companya, sinó tota una dona. Només vull afegir que crec que una ràdio pública ha de tenir un programa de llibres i literatura. A tots, moltes gràcies, muchas gracias, Esquerri Casco d'Anòric. Bon dia i bona sort. Moltíssimes gràcies a Xisco Roger per aquestes darreres paraules en aquest darrer programa de Ronda Llibres. Sentim per acabar la mateixa cançó que sonava el primer dia que se feia Ronda Llibres, que va ser dia 7 de març de 2005. Fer feina amb Xisco Roger sí que ha estat tot un plaer, perquè és tot un senyor, a part d'un gran professional. Xisco, moltíssimes gràcies i a tots, fins sempre.